Sex education should be made as simple as A, B, E. Of every En el capítol 8 desmuntarem el mite de només hi ha una manera de ser lesbiana i de ser trans. La manera més fàcil de guanyar pasta que fent enquestes. Però a mi em van els reptes. Hola, et puc fer una enquesta? No, gràcies. El que igual no cal és que les enquestes siguin un repte per si soles. Però és sobre sexe i robots. Vale. No em paguen prou. Perdona, et puc fer una enquesta? Ui, no tinc pressa. Són 5 minuts, sisplau. Sexe i robots. Què? Perdona? L'enquesta va sobre sexualitat i robots. En sèrio? Bueno, va, potser per això tinc 5 minuts. Hòstia, merci. Però no sé si et serveixo. Soc menor d'edat. No passa res, podem fer trampes. Vols dir? A edat posem 18 anys i ja està. Però li traurà credibilitat a l'enquesta aquesta. Jo a aquestes alçades només volia cobrar. I resulta que enganxo la persona més legal de tot Barna. No et preocupis, només mentirem amb l'edat. Nom? Andrea. Andrea... Sí, Andrea. Com Andreu, però en italià. M'encanten els noms italians. Els italians. Sí, els noms. Els italians tenen fama de ser passats. Ja, com les encastadores, no? Si vols acabar de menjar i després fem l'enquesta... No, fot-li, tinc molta curiositat. Vale, doncs, creus que en 20 anys serà habitual tenir sexe amb robots? Sabeu això de morir-se de riure? Doncs vaig estar a punt de veure-ho. Estàs millor. Sí, moltes gràcies per ajudar-me. La veritat és que per un moment he pensat que m'hi quedaves. Estava a punt de trucar a l'ambulància. Hosti. Perdona. Per? Hi ha hagut un moment on he dubtat si eres tio o tia. Ja, no passa res, acostuma a passar. És que fa poc temps que he començat a transitar. Bueno, com a mínim no sóc italià, no? Bueno, ara sí que hauria d'anar tirant. Em sap greu. Podem fer l'enquesta mentre caminem? En sèrio? Sóc una professional, jo. I com vas decidir això de transitar? Què, això també forma part de l'enquesta? Perdó, m'estic ficant on em demanen. Si vols, continuem. No, tranquil·la, ara que m'has salvat la vida, tenim confiança. A veure, feia molt de temps que li donava voltes, però no m'acabava de decidir. I no ho sé, ara penso que té més a veure amb viure la meva vida com jo vull. A veure, que no és, que visques infeliç com una tia. De fet, és graciós perquè al principi actuava com un tio, saps? Com amb els cabells curts, amb la gorra, amb roba esportiva, caminant super així... Amb les cames obertes. Sí, com un tio, saps?
Que jo vaig amb roba esportiva, gorra i tal, però que no camino així, Pues això, que anava de tiu, però en plan super exagerat. I al final un amic meu trans em va dir que per què caminava així i no sé, vaig començar a plantejar-me que potser estava intentant demostrar alguna cosa a algú, saps? Perquè jo no era així. I a més, qui vol ser un tiu? Clar, és que quina mandra. I llavors és per això que vaig començar com a reflexionar quin tipus de masculinitat jo volia construir en mi, saps? I quina presència em feia estar més còmode als llocs. I no sé, finalment, després de donar-hi moltes voltes vaig decidir que em començaria a hormonar. Hòstia, espera un moment, crec que hem de parar. Et trobes malament? No, és que crec que he pres molt de suc. Estava esperant un tio i quan he sortit m'ha mirat amb una cara. Tranqui, em passa el mateix quan portava el cabell curt. Sí? Hòstia, pues genial. A tu et fan fora del de ties i a mi del de tios. Ja, no tot és tan fàcil com a Ranma. Ranma. Un personatge d'anime és igual. Ets una mica friki, no? Una mica, diu. Una mica molt. Saps? No és fàcil parlar d'aquestes mogudes, i menys amb algú que no coneixes. Tranqui, es veu que dono confi a la penya. Per això faig enquestes. I per què tu t'has pensat mai a transitar? Pensava que feia jo les preguntes. Bueno, quasi que em mates amb la pregunta del robot, així que me'n deus una. No era que t'havia salvat la vida? Bueno, doncs seguim amb l'enquesta. De fet, he de marxar d'aquí poc. No, és igual. No sembla trobes en què parlar d'aquest tema. La veritat és que algun cop m'ho he plantejat, però no m'hi veig. Vull dir, jo de petita semblava un noi, m'agradaven les coses de noi, i la gent confonia. Però jo deia que era una noia. No sé, per mi era important. Ja t'entenc. Després, quan vaig créixer, vaig tindre l'època femenina, amb faldilles i això, perquè em feia ràbia que diguessin que les noies lesbianes havien de ser com nois. Totalment. Jo hauria de ser lesbiana i que no sé què hagin amb mi. Però et pots imaginar el resultat, un desastre. Una amiga em deia que en faldilla semblava un escocès. Era Martina o Martina? Molt bona, aquesta no l'havíem fet. I vaig pensar, a la merda, saps? Jo sóc així, que està guai que hi hagin ties lesbianes masculines, tios trans, però que jo no així. I ara, doncs, intento ser com sóc. Clar que sí. Hòstia, hauria d'anar tirant. Doncs no sé, què vols fer? Acabem l'enquesta? T'agradaria tenir sexe? Joder, tia, que directe. Al final, 1. La Martina és gamer. Llavors, el que fa la Martina en aquest final és convidar a l'Andrea a fer a casa seva unes partides. I l'Andrea accepta. Aquest és el final 1. Al final 2. L'Andrea i la Martina es fan uns petons i llavors no sabem si la història acabarà allà.